El Mercat de Música Viva de Vic ha tancat la seva 34a edició amb un nou rècord de professionals acreditats. Més de 850 persones lligades a la indústria musical i al sector cultural de Catalunya i també de la resta del món van passar per Vic per descobrir alguns dels grups emergents i algunes de les múltiples presentacions de projectes que es van portar a terme durant 4 dies en el marc del Mercat de Música Viva. Aquestes dades mostren que hi ha hagut un centenar més d'empreses culturals que s'han acreditat per primera vegada al mercat i que això representa un 25% més d'acreditats que l'any 2021 i un 10% més que el 2019, l'últim abans de la pandèmia. I segurament una de les coses que més s'ha comentat aquests dies és que hi ha molta gent nova. I molta gent nova, que són empreses noves, que són cares noves i que són més joves també, és a dir, que hi ha un relleu generacional tant dins de les empreses que ja existien com dintre d'empreses noves, perquè hi ha moltes empreses que no són noves però està venint la segona generació dintre dels seus equips. I això fa doncs, això que per un costat que ens sentim molt satisfets de que es continuï apostant pel mercat com a punt de trobada professional, i després doncs, també que ens alegra saber que el múscul del sector no està tan atrofiat com esperàvem després de 2 anys de pandèmia. No? Aquest any el Mercat de Música Viva de Vic ha recuperat els grans escenaris de la plaça Major i el Sucre, fet que ha permès al mercat recuperar les grans xifres de públic d'anys previs a la pandèmia. A falta de confirmació oficial de la xifra exacta, més de 120.000 persones van passar per la capital d'Osona a gaudir de la música que enguany ha tornat a omplir als carrers de la ciutat. La xifra sempre la donem molt rodona perquè s'ha comptabilitzat en moltes ocasions i sempre hem anat entorn dels 90 quan plou, molt, dels 100 quan hi ha un dia que plou molt i els 120, i a més és real, o sigui, no és una xifra inventada per donar-vos-la. Per tant, el 19 jo crec que va haver-hi un dia que va ploure bastant i em sembla que vam parlar d'unes 100.000, però aquest any les previsions sembla que podrà fer-se bé tot, per això estem parlant de 120.000. Això es fa comptant els cotxes i les entrades a la ciutat i tu pots calcular i et dones... Vull dir que no és una xifra que hi ha algun any que ho hem fet i fins i tot ha passat d'aquests 120, però saber exactament el número... Els artistes locals Ixi, Ernest Crusats i Núria Graham, que va ser la protagonista del concert inaugural, van aconseguir exhaurir les entrades pels respectius concerts. Tots ells van estrenar treballs juntament amb fins a 14 grups i cantants més que van estrenar les seves noves propostes al mercat. Un terç dels concerts de Mercat de Música Viva de Vic han estat, doncs, estrenes. El concepte de la gravació i les cançons des del seu inici, tal com van començar-se a escriure, eren molt petitones, amb una lletra així com molt principal que anava portant la cançó, una guitarra que anava acompanyant i pocs elements, no? Vam descartar, diguéssim, tot el tema de pedals, de sintetitzadors, com de tecnologia, diguem, en la música, i ens hem quedat una mica com les essències de les guitarres. Les cançons també tenen un univers així de molta natura, i pel directe també estem aquí amb el rotllo de pocs micros, tot acústic, així com ben pur i ben senzill, no? Que aviam si això ens ajuda com a expressar aquesta delicadesa en les cançons, no ho sé. Per nosaltres mateixos encara ens estem allà com descobrint una mica què estem fent, saps? Dissabte els més petits també hi van tenir el seu protagonisme amb l'actuació sorprenent de la Black Music Big Band Junior. Des de l'Ajuntament de Vic han valorat molt positivament aquesta nova edició del mercat. Per nosaltres la importància de que torni la música al carrer, que tornem als espais emblemàtics de la plaça Major, del Sucre. Jo crec que l'equip havia fet un esforç els últims anys per reinventar-se i no deixar el sector i per tant vam fer totes aquestes mesures. Nosaltres amb la Bet, que ho portem conjuntament amb la Bet, és felicitar sobretot a l'equip de Fires i l'Artístic per la bona feina que han anat fent durant els anys i segurament després de 2 anys complicats veure aquests resultats que explicava Marta, noves empreses, de nova gent, és segurament perquè la feina no s'ha deixat de fer i per tant reculls el que has sembrat, no? Per tant jo agrair sobretot com a Ajuntament a l'equip tècnic i artístic per la feina, no era un any fàcil i per tant jo crec que hem fet un pas endavant i per tant normalment els felicitem, però aquest any m'agradaria que la felicitació fos molt més gran. Ara el Mercat de Música Viva de Vic ja ha posat la mirada a l'edició de l'any vinent, que serà la 35a i que de ben segur tornarà a omplir la ciutat de música i de grans propostes culturals.